Els meteoròlegs ja ho avisaven feia dies i finalment el pronòstic es va complir. Pluja poc intensa, però continua. I així va ser. Des de primera hora de la tarda, la plaça Sant Joan es va omplir de paraigües. A sota, nens i nenes esperant l'arribada de ses majestats, els Reis Mags d'Orient. Ben puntuals van fer cap a l'estació de Renfe de Cardedeu, acompanyats pels patges reials i rebuts per un bon grup de famílies que es van voler avançar a donar la carta. D'allà es van dirigir a la majoria de barris de Cardedeu, el Poble Sec, Can Serra, la Granada, els Estalvis, la Riera i el Centre. Aquest any, però, molt més ràpid que altres anys, sense aturar-se pràcticament a cap barri. Sigui per la pluja o bé per la mala experiència de l'any passat, en què els Reis van arribar molt tard a la plaça de l'Ajuntament, el cas és que ses majestats entraven amb les seves carrosses a les 7 de la tarda, una hora abans del previst. I tornant a entrar pel carrer de baix. I ja tenim aquí el tercer de ses majestats, dels Reis d'Orient. Sa majestat, el rei Baltasar. La plaça es va omplir de gom a gom, malgrat el xim-xim que queia, i els Reis, com és tradició, van fer tres voltes i van anar a adorar el pessebre situat al carrer Doctor Ferran. Després, entrada triomfal i a peu pel mig de la plaça. Cares embadalides i nervis per tenir tan a prop els Reis de l'Orient. Els tres monarques van entrar a l'Ajuntament i es van dirigir al públic des del balcó. Bona nit, nens i nenes de Cardedeu. Un any més, els tres Reis de l'Orient tornem a ser a Cardedeu per fer-vos viure a tots la nit més màgica de l'any. Una nit única i irrepetible, en què vosaltres, nens i nenes, sou els autèntics protagonistes. Tot seguit, ja asseguts a les trones, van començar a rebre els nens i nenes carregats de desitjos i d'il·lusió. Pues porta't molt bé, perquè nosaltres ho veiem tot. I quan els papes et diguin que tu has de menjar tot, eh? I si has d'anar a dormir, a dormir. I avui sobretot, eh? Vale? Et portaràs bé? Doncs vinga, ens veiem l'any que ve. Un petonet, carinyo. Sempre has sigut esportat molt bé, molt bé. I els pares els has fet enfadar per res, per res, per res? Per res, bueno, doncs si ho has portat tan bé, aquesta nit t'haurem de portar tots els regals que ens has demanat, no? Que tinguis salut, bon estudio i viva la vida. Gracias. Tenemos más regalos que este año, dale más que nunca. Ara. Molt bé, ara. Durant més d'una hora, els Reis Mags van anar escoltant tots els nens i nenes que, després de molta estona d'esperar, van poder mirar i tocar de ben a prop els seus reis, aquells que hores després omplirien de regals i potser també de carbó les llars de tots els cardedeuencs.